Què tal? Benvinguts a l'entrevista. La passada setmana, a primers, el passat 25 de febrer, es va posar en marxa una nova edició, i ja és la tercera, dels pressupostos participatius de Tortosa. Una iniciativa que posa en mans dels ciutadans una part del pressupost i de la que ja n'hem parlat en aquesta entrevista amb el responsable de l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament de Tortosa, Maria Martínez. Avui també serà amb nosaltres perquè, entre altres coses, s'ha hagut d'avançar tot el que és el període del procés d'acceptació de propostes. I si tenim ocasió, també parlarem i analitzarem els pressupostos generals de l'Ajuntament de Tortosa. Per tant, benvinguts a l'entrevista. Comencem. Maria Martínez, regidor d'Hisenda de l'Ajuntament de Tortosa, benvingut. Gràcies, per convidar-me. Serà la tercera ocasió en la que parlem en aquesta mateixa taula d'uns pressupostos participatius. Sí. Una novetat, la primera vegada que vostè i jo en vam parlar aquí, però que, no sé si podem dir consolidació, però ja ha deixat de ser una novetat per passar a ser ja un punt de referència. I el que intentem és cada vegada millorar. O sigui, els primers pressupostos participatius no es podia votar online. Estic parant de votar. Perdó. Els segons pressupostos participatius ja vam poder votar online. I ara, aquest any, doncs ja també es poden fer propostes online i també es podran votar a Ferreries, també es podrà votar a Bullies, que és un pressupost que intentem en el possible anar millorant-los a poc a poc. I la veritat és que estem molt contents. La primera edició, sense poder votar online, van ser de les millors ciutats de Catalunya en participació en primera edició. La segona edició, en comparació en tots els ajuntaments, és igual l'edició que fessin ells, va ser un èxit aclaparador, no? En comparació a altres ciutats del tamany com ara Vendrell o Reus, vull dir, també perquè van fer-ho online. Però la veritat és que estic molt content de que la participació de la gent i la quantitat de propostes que s'han fet. I també cal recordar que són uns pressupostos, això sí que m'agrada dir-ho, que són purs i durs, no com altres ciutadans, ajuntaments que diuen, mira, tinc això, voteu-me el que poguéssiu. No, nosaltres no. Nosaltres no intervenim per a res. O sigui, l'Ajuntament posa totes les eines a la població, la població fa propostes, totes les vàlides, totes, absolutament totes, com vas poder veure l'any passat, que n'hi havia 138 per a votar, totes les vàlides pues, se van a votació. I això pues, és el que intentem, no? Que siguin purs el més possible. Purs i facilitar a la gent que pugui votar i participar. Clar, les motivacions per les quals es creava aquesta eina són conegudes per tots. En aquell moment era, diguéssim, que una voluntat d'oferir als ciutadans clar, que tinguessin veu directa sobre l'acció de govern. Dos anys després tenim els resultats al damunt de la taula, els resultats són bons, la gent ha demostrat que té una gran acceptació per aquests pressupostos. Exacte. I en aquesta tercera edició es tornen a posar 200.000 euros, exacte, diguéssim que al gust dels ciutadans, no? Perquè ens podem trobar tota classe de propostes. Sí, sí, no, i l'Ajuntament no n'eliminem cap, com he dit abans. I són 200.000 euros, que són 170.000 per al nucli de Tortosa, 15.000 per a Vinallop i 15.000 per a Regués. I les EMEDs no entren perquè ells ja tenen les seves competències. De fet, Jesús també fa uns pressupostos participatius. En tot cas, abans d'entrar en aquests pressupostos participatius, vostès el que fan també és donar resultats de les edicions anteriors, home, no? Clar, clar, vull dir, cada any el que presenta, aquest any ho van fer la setmana passada, van donar comptes a la població, que això entra dins del marc de... Hi ha una guia, com si diguéssim, la guia que està a internet, que són 15 pàgines, que allà estan els criteris de les propostes, el que s'ha de fer, s'ha de presentar els pressupostos participatius i s'ha de donar compte de l'edició anterior, i és el que han fet aquest any, van donar compte de l'edició anterior. Per tant, és a dir, tota aquella gent que va participar en l'edició de l'any passat, sí, pot veure que el resultat final ja sí està al carrer. Sí, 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 sí. I tot, i si algú vol consultar, està tot a la pàgina d'internet de l'Ajuntament. Sí, sí. Aquest any una de les novetats és que s'ha hagut d'avançar, com diem en l'inici, en la nostra introducció, el període d'acceptació de propostes, perquè la convocatòria de les eleccions generals el 28 d'abril, diguéssim que ha precipitat aquesta decisió. Tal com te vaig comentar l'any passat, el que mos condiciona a nosaltres és que volem anar a Expo Ebre. A Expo Ebre ja ho han fet dues vegades, muntem l'estand en totes les propostes de gent gran. I per què? Perquè facilitem a la gent que pugui votar.
Clar, el poble té unes dades, de tal dia a tal dia, i a partir d'aquí hem de tirar cap atràs, no? Vull dir, i això és el que ens condiciona, perquè si no fos per el poble, doncs les coses anirien millor. Sobretot el que és més dificultós són les... Una vegada ja tinc les 800 propostes de l'any passat, per exemple, és classificar-les una a una i després valorar-les. Els tècnics han de valorar-les. I el curiós va ser que la segona... La cuina, no? La cuina de totes les propostes. Això és el que dona més feina i el que anem més junt, perquè quan vam fer els primers pressupostos participatius, tenim una empresa que ens assessorava, ara ja no la tenim, però ens va dir, bueno, per a fer la valoració de les propostes, doncs 2 mesos, 3 mesos, contra els ajuntaments. I ens surt un mes. Només ens surt un mes. I aquí, l'any passat, doncs vam pecar una mica de, no volia dir d'ingenus, però clar, com els primers pressupostos participatius ja tenien moltes coses valorades, els segons van dir, bueno, moltes coses les tindrem valorades. Res, res. O sigui, va ser una sorpresa que van tindre que valorar-lo quasi el 90% del que ens va entrar. Per exemple, un parc infantil, doncs ja el tenim valorat, no? Però clar, van entrar tantes novetats que jo pensava, bueno, en un mes ara els segons pressupostos participatius. I aquest any... Tenim també un mes, ja no m'espero que hi haguen coses que ja tinguessin valorades, però només tenim un mes i damunt les eleccions, que ens hem modificat tot una mica tot el calendari, el cronograma que teníem. Clar, això precipita una mica, us ha fet anar una mica més, diguéssim, de bòlit, no? Sí, bueno, jo ja sabia que hi havia eleccions nacionals, no, les municipals, clar, el 26 de març. I a partir d'aquí ens vam organitzar, o sigui, les propostes d'aquí han d'anar a Expoebre i votarem de tal dia a tal dia. Ho tenia tot, fins a la guia ho vam posar així, i llavors ens arriben les nacionals. Les nacionals, l'únic que ens ha modificat ha sigut les dates de votació. Ja les teníem a la guia, això ja ho vam comunicar quan van fer l'exposició pública dels pressupostos participatius, que la guia van posar del 23 al 5 de maig. Volíem acabar el 5 de maig, però clar, el 23 no es pot votar en mitjan d'una campanya, no? Llavors han hagut que atreçar i la votació serà del 29 d'abril al 9 de maig. I això està, la guia és l'única cosa que no, bueno, que no, i a la butlleta de participació és l'única cosa que ens ha modificat. Novetats, principals novetats respecte a convocatòries anteriors? Bé, nosaltres tenim uns mitjans limitats. I aquests mitjans limitats, la veritat és que el primer any, com he comentat, no es podia votar online, el segon any sí, i aquest any han fet un esforç addicional que es pugui fer propostes online. Tot en el sentit que perquè els pressupostos participatius, el primer que t'has de tenir en compte és que has d'ajudar la gent a participar, o sigui, facilitar el vot i facilitar les propostes. Com facilitem les propostes aquest any? Doncs que pugueu votar online a la web participa.tortosa.cat, sense posar les 3 W, vas a la línia de comandament, poses participa.tortosa.cat i pum, ja es poden fer propostes. A més, també se poden fer propostes l'any passat de l'Ajuntament, a les MDs, als pobles, i aquest any hem posat una urna per a fer propostes al complex de les piscines, hem posat una urna per a fer propostes a la biblioteca i hem posat una urna per a fer propostes a l'edifici jove del Carrilet. D'aquesta forma també ajudem a la gent de ferreries, si volen votar, si no volen votar online i volen votar presencialment, doncs tenen les piscines i no fa falta que entriguin a Tortosa. Això és una novetat que hem fet aquest any. I votar igual, votar també a la mateixa pàgina web, participa.tortosa.cat, vull dir, canviarem la pàgina quan s'acaben les propostes, i els mateixos llocs que he comentat, piscina, edifici jove del Carrilet, la biblioteca, els pobles i l'Ajuntament, allà la gent tindrà una urna i podrà votar, i Expoebre, per suposat. Anem a parlar una mica més que de percentatges concrets, si hi ha algun repte de cara a aquests pressupostos participatius de superar la participació de l'any anterior. A veure, l'any passat... Jo a vostè l'he vist molt content ara. Jo me'n recordo els primers pressupostos participatius que m'ho vas preguntar i vas dir, bueno, quin objectiu? Doncs, bueno, les poblacions, totes les poblacions, solen tindre un 2 o un 3% de participació el primer any. Van tindre un 4. A l'any següent esperàvem una mica de 4, si aconseguim un 5 ja seria un èxit, no? I van aconseguir un 6. Doncs aquest any, a veure, intentarem, home, farem el possible. Però clar, aquest any també tenim tot aquest rebombori polític que no sé com anirà la cosa. Vull dir, ja veurem, però esperem que també superarà la xifra de l'any passat. Després d'una setmana al carrer de la campanya, diguéssim, d'aquests pressupostos participatius, quin és l'ambient que ha percebut a la gent? Oh, mira, ja podem participar, és a dir... Els primers dies costa,
Igual que l'any passat. Els primers dies jo quasi em vaig assustar entre cometes, no? Vull dir, només teníem molt poques propostes. Però llavors va arribar el dijous i el divendres de la primera setmana i van començar a entrar moltes propostes. Aquest any ja tenim moltes propostes online. Físicament no he consultat com estan el tema dels pobles i tot amb les piscines tampoc ho tindria que mirar, però només he consultat online i la veritat és que està molt bé. I ara pues, queda avui, que és dilluns, pues, hasta el divendres, pues, esperem que la gent, com l'any passat, que els últims dies pues, van entrar hasta 800 propostes. Com comentava vostè, la gent pot votar aquests 170.000 euros a Tortosa Ciutat, sí, i després pot votar 15.000 euros a, sí, Vinallop i 15.000 euros, sí, al Regués. Sí, és a dir, això és igual que les altres dues edicions, és a dir, poden escollir, i els del Regués i Vinallop poden votar igual al de la ciutat de Tortosa. Com tots els anys, tindràs una butlleta en totes les propostes vàlides, no n'eliminem cap, i allà estaran les de Tortosa, les de Regués i les de Vinallop. I n'has de votar tres. Si vols votar-ne tres de Vinallop i els de Tortosa, doncs, perquè un parent t'ha dit escolta, ajuda'm, doncs votes les de Vinallop. O les del Regués, o un del Regués pot votar alguna de Tortosa. I un de Cambredó, els de Cambredó, tant les MDs, que no entren en el tema d'inversions dels pressupostos participatius, també. Vull dir, si resulta que jo treballo a Tortosa i he vist una cosa que m'agradaria perquè tots els dies me molesta o el que sigui, doncs també pot fer-ho. Vull dir, pot participar, pot votar tothom que tingui 16 anys a 31 de desembre del 2018. I propostes, durant aquesta setmana i la setmana anterior, propostes les pot fer tothom. Tothom que vulgui pot fer propostes. L'any passat recordo que vostè em va dir que fins i tot algun col·lectiu s'havia animat a fer campanya. Més d'un. El primer any van ser dos col·lectius, dos o tres. L'any passat ja en van ser tres. De fet, les propostes que han sortit guanyadores és gent perquè s'ha implicat. I després també han sortit propostes guanyadores per allò que et vaig explicar, no? Que si el pressupost són 170.000 euros i la primera són 150.000, la que guanya, la primera guanyadora són 150.000. Això ho explico molt perquè m'han vingut molta gent i diu, escolta, que jo vaig quedar segon i no ha sortit clar. Si la primera són 150.000, quants diners me queden? 20.000. Si la segona, més votada, de tots els pressupostos participatius, són 50.000 euros, ja no pot entrar. Llavors has d'anar baixant fins que en trobes una de 20.000. I en trobes una de 15.000, perfecte, entra. Llavors, quants te'n queden? 5.000, i vas baixant. I el record el tenim en la 40 més votada. La 40 més votada, que eren 1.000 euros o 2.000 euros, doncs va sortir guanyadora, que es va quedar sorpresa aquell senyor perquè només eren uns quants vots, no? Però és això. I al Regués igual. Al Regués, doncs, l'any passat van ser 14.000 que volien asfaltar, sobraven 1.000 euros i va sortir una proposta de posar una biblioteca. Sí, sí, va ser això. En què ha canviat en aquests dos anys la ciutat de Tortosa a partir de les actuacions que s'han fet pels pressupostos participatius? Home, jo estic molt content. A mi, la veritat, veure la gent participar, veure la gent a Expo Ebre, veure famílies discutint, aquesta no me la traig, es posa aquesta, no sé què, i les garran barallant-se entre cometes. Veure col·lectius fent campanya per internet, fent campanya... Això és la democràcia participativa, ha sigut un increment de la democràcia participativa importantíssima a Tortosa. La gent diu, ah, és que només participa un 6%. Diu, bueno, això passa a totes les poblacions, però nosaltres posem totes les eines. Però veure les famílies i veure els col·lectius, de fet, hi ha un col·lectiu de joves que ja ho sabeu, que és el de l'Skatepark, no? Que cada any pues, se comencen a moure, van quedar segons els primers pressupostos participatius i primers l'any passat. I nosaltres què han de fer? Dius, bueno, és que els han de frenar, no? Així són els pressupostos participatius. I a nosaltres ens passen l'Skatepark, però a altres poblacions els hi passen altres coses. És el col·lectiu que es mou, m'entens? I veure tot està moguda a Tortosa, doncs això, vulguis o no, és bonic de veure, està molt bé, i la veritat que jo estic molt content d'haver implantat això a Tortosa. Parlàvem fa un moment de que es passen comptes de les actuacions. Sí. Veient les actuacions fetes, sí, evidentment que jo ja sé que vostè em dirà, és que els ciutadans sempre tenen raó, no? I si l'actuació que més ha estat votada és aquesta, sí, doncs vol dir que el poble té raó. Són actuacions que des del punt de vista del govern feien falta a Tortosa? Això ho decideix la població. Nosaltres, el que fa falta ho decideix l'equip de govern. Però, clar, els pressupostos són limitats. Que fan falta coses? Igual que aquí, que a Tortosa, que al Vendrell, clar, ojalà tinguéssim molts més diners i faríem moltes més coses. Doncs, bueno, destinem una part a la gent que digui, bueno, si hi ha algú que vol fer alguna proposta, doncs que la faci. I aquests diners, i ells decideixen si fa falta o no fa falta. Home, si un col·lectiu s'hi reuneix i diu fa falta això o fa falta allò. També m'ha vingut a dir, escolta, això ja tindria que haver estat fet. No, és que la gent no entén que tenim un pressupostos limitats.
Si tingués el doble de pressupostos, encara ens faltarien diners, encara que tingués el doble de pressupost per a fer coses. I clar, doncs dediquem una part a que la gent pugui decidir, i si una part de Tortosa decidís que es faci això, doncs se fa això. Sí, sí. I nosaltres no podem fer res. I són propostes vàlides. Recordem terminis. Fins al dia 8 de març se poden presentar propostes. Exacte. Després hi haurà la cuina, no? On es cuinaran totes aquestes propostes. Exacte. I s'encetarà el període de votació des de... 29 d'abril, quan acaben les nacionals. Ho volíem fer des del 23, però ens van vindre les eleccions nacionals i ho han tingut clar. No podem fer... A partir del dia següent, el dia 28 d'abril és el dia de les eleccions generals. No es poden fer durant unes eleccions generals un procés de participació ciutadana. No es pot fer. A partir des del dilluns següent fins a... Fins al 9 de maig. Fins al 9 de maig, just abans que s'enceti la campanya electoral per les municipals. O sigui, tot ho han posat tot ben ajustadet. I pel mitjà està Expo Ebre, de l'1 al 5 Expo Ebre, que Expo Ebre és el tot, vull dir, i és el que ens condiciona la gran feinada que ens ve després de les propostes, el que t'he comentat abans de les validacions. Que aquí dissabtes, diumenge, un any ens van mitjar la mona a l'Ajuntament, vull dir, és que i damunt pel mig de Setmana Santa, vull dir, és una cosa... Però bueno... Que li hem trobat una altra utilitat a Expo Ebre, és a dir, que perquè si no la tinguéssim s'hauria d'inventar perquè els pressupostos tinguessin arribada real. El primer que ens va dir l'empresa, teniu alguna cosa que poguéssim posar un stand o una taula que la gent, algun acte, i va sortir una veu en off que va dir Expo Ebre, i van mirar les dades i van dir, ostres... En un principi va dir, no pot ser, perquè només tenim un mes per a validar, per a analitzar, per a cuinar les propostes, perquè també truquem a la gent. Hi ha tècnics que van en el cotxe també a veure la proposta que no entenen, per Google Maps, bueno, és una feinada. I va dir, no pot ser per Expo Ebre, i jo vaig dir... Doncs hauria. Hauria, és l'únic que tenim, vull dir, si han de buscar un acte i ens diuen que han de buscar un acte, només ens queda Expo Ebre. I al final, agrair sincerament, amb tota la sinceritat del món, a tot l'equip tècnic de l'Ajuntament, tant del Departament d'Hisenda, d'Urbanisme, arquitectes, serveis socials, tots, absolutament tots, l'interès i les ganes que van portar també per acabar una novetat. I em sorprenia això aquest dia, no? Diuen, tastà, que no ha vingut, no, ha anat a veure la proposta esta, que no l'entén, i ho medirà, perquè no sé. Vull dir, veure l'interès de la gent, això realment és d'agrair. Quines propostes van sortir dels pressupostos de l'any passat? L'any passat teníem, la primera va ser l'ampliació de l'Escape Park. O sigui, els primers pressupostos participatius van ser que hi havia un skatepark, vol dir millorar-lo, el van millorar. La segona ha sigut una ampliació. Després tenim... Espera que ho tinc aquí, que t'ho diré ara. I què? Són actuacions que ja estan fetes? Aquí... O en procés? Està en procés. A veure, abans de final... El problema que tenim és que des del setembre fins al desembre... No hi ha temps material per tancar. Si hi ha una obra gran a l'Ajuntament que no té res a veure en els pressupostos participatius, hi vaig jo i faig, mira, teniu 8 propostes de setembre a desembre, començar-les. Si no les comences, perdem els diners. O sigui, si no està ja els pressupostos, la licitació preparada i tot això, ho pots preparar i ho pots començar a fer potser l'1 de gener, una cosa així. I aquest any ens ha passat. El primer any no ens va passar i aquest any se ens han quedat algunes executades que estan ja, en una setmana o dues, acabaran totes. Però l'any passat, en aquestes alçades, ja estaven totes executades. Doncs per què? Doncs perquè han tingut les piscines, han tingut moltes obres, i la plaça de la catedral, etcètera, etcètera, i, doncs, vulguis o no, els mitjans són els que hi ha. L'ampliació de l'skatepark, aquesta era una... Sí, després tenim la rehabilitació del Parc Vell Teodor González, que ja s'ha agafat un banc, ja s'ha fet el mosaico del banc, ja treballaran, i m'han dit que en una setmana o dues acabaran. Després instal·lar font, banc, enllumenat amb energia renovable a la Via Verda entre el Pont Roig i l'antiga carretera València. La veritat és que la il·luminació ja està i ara només poden faltar 4 cosetes. La veritat és que està molt bé. Eliminar barreres arquitectòniques a les voreres del carrer Alfara. Això va sortir guanyadora per 8.000 euros. Aquesta sí que està executada. Després va sortir també posar una rampa per accedir la gent amb discapacitat, per accedir a l'escenari, com si diguéssim, a l'escenari de l'Auditori Felip Pedrell. I s'ha fet la rampa, és una rampa movible, s'ha construït i aquesta sí que està executada i la veritat és que ha quedat molt bé. Llavors, quan hi hagi una persona que ho demani, pum, se't posa la rampa i es trau. És una mobilitat que està molt bé. Després tenim posar bancs a les parades de bus que no en tenen, en un pressupost de 3.000. Aquesta és una d'aquestes que vas baixant, saps allò que et sobren 3.000 i al final aquesta va sortir, no sé quin número era, però no sé si era la 16 o la 17 més votada. I al revés va sortir, també va sortir a ampliar l'Skypark, que té un Skypark ja molt més petit que a Tortosa, per ampliar-lo una miqueta, però ja no eren els 40.000 euros de Tortosa, sinó eren 8.500.
s'ha fet una mica una millora del que hi ha. També els joves s'hi van posar. També el reguer és instal·lar un pas elevat de vianants a la sortida de l'escola per 5.500 euros i a Vinalló asfaltar el carrer Barranc de Roer des de la carretera T331 fins al carrer de Llevant, que eren 14.000. I quan sobraven 1.000 euros, s'ha posat una biblioteca, un niu biblioteca, que jo no l'havia vist mai, no sabia ni el que era. I està molt bé, és un niu que és com si diguéssim, és com un poste, i damunt s'ha posat com un niu molt gran, com si fos allò per a moixons, i obres i allà hi ha llibres, vull dir, uns 20, 30, 40 llibres, i la veritat està molt bé. Esperem que funcioni i que sigui d'utilitat. I això ho va fer una proposta d'un ciutadà i va sortir guanyadora. Només ens va el pressupostat en 1.000 euros. Pressupostos participatius. Són 200.000 euros d'un pressupost de l'Ajuntament que són quelcom més de 70 milions d'euros, 33,7 milions del pressupost del consistori i alguna cosa més de 4 milions d'euros d'inversions. Com el definiria si l'hagués de definir en general i de manera resumida el pressupost? Home, jo els pressupostos el que he intentat sempre és que siguin equilibrats. Equilibrats i disminuir deute. Este ha sigut l'objectiu que jo sempre he tingut. Disminuir deute sempre que es pugui, clar, te pot sortir una cosa excepcional, però com és disminuir deute? Si cada any hem de tornar, els primers anys hem de tornar la hipoteca, com si diguéssim, del préstec que tens has de tornar als bancs una quantitat, per exemple, 5 milions. Doncs necessitem diners per a inversions. I llavors què fem? Doncs se demana un préstam, per exemple, el primer any no en van fer, el segon any, si han de tornar 5, ne demanem un de 3. Llavors què passa amb el deute? Baixem 2. I això és l'objectiu, i això ho he aconseguit. Anar fent inversions, 3, 4 milions, aquest any també per al 2019, 3, 4 milions, les piscines, la plaça de la catedral, etcètera, i miro el que tornem al banc, intentant no passar-nos mai del que tornem al banc, perquè si te passes del que tornes al banc, tornes 5 milions. Si en tornes 5 i en demanes 6, ja estàs endeutat en un mes. I això ho hem aconseguit. És uns pressupostos totalment equilibrats i fem malabarismes perquè, com saps, no m'he incrementat ni impostos, ni taxes, ni preu públic, tot el contrari. I en les escombraries les han anat baixant un 1% cada any. Ja portem, en 8 anys, em sembla un 13%. Vull dir, jo els trobo realment, estic satisfet perquè els pressupostos de l'Ajuntament, les finances de l'Ajuntament, la veritat és que les han deixat com jo no havia vist mai. Vull dir, mira que he tirat anys enrere en quant a deute i el que t'he dit, disminuir deute és l'objectiu principal i ho he aconseguit i la veritat és que estic molt satisfet. De manera molt breu, però a on van les principals inversions? Llavors, les inversions de cara a l'any que ve, les principals, la més important, és la segona fase del complex de les piscines, que hi haurà més vestidors, que ara, per exemple, s'ha fet la primera fase en uns vestidors, però clar, la segona fase també inclou uns vestidors. Llavors, tot el problema, bueno, el problema entre cometes que pugui hi haurà ara de vestidors, doncs quedarà solucionat. Després, la plaça de la catedral. La plaça de la catedral, la maqueta, la veritat és que l'he vist i està molt bé, quedarà tot tapat. Que s'ha anunciat que estarà per a l'estiu, no? Esperem, sí, jo suposo que sí. Això és urbanisme, jo aquí no entro. A mi només ve a demanar els diners. I la veritat, però la maqueta està molt bé perquè quedarà totalment plana i la gent que vagi pel carrer hi haurà un vidre, com si diguéssim, que podràs veure el que hi ha dins i la veritat és que està molt bé. Després està també una obra molt important, que és l'organització del barri del Castell, o sigui, arranjar el barri del Castell, el passeig de les cultures, millorar-lo, posar unes escultures a tot el passeig de cara al turisme, i això també és important. I tot el que més són coses, vull dir, ampliació del Teatre Auditori Felip Pedrell, el projecte està pressupostat. També tenim senyalització turística, que això, jo també soc regidor de mobilitat, també mirarem de millorar-la. Nova zona infantil al passat d'octubre, són coses, vull dir, coses de senyalització. Les principals són les que t'he comentat, són les que s'han menjat el 90% del pressupost per a inversions, són aquestes tres, no? Vull dir, les piscines, la plaça de la catedral i l'organització del barri Castell. I després molta cosa és el que és necessari i també un remanent per si passa alguna cosa sempre està. Sempre va bé. Maria Martínez, regidor d'Hisenda de l'Ajuntament de Tortosa, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I moltíssima sort de nou amb que la participació vagi incrementant-se en aquests pressupostos. Esperem que sí, i convido a tothom que si no ha participat ni ha fet propostes que ho faci, que és un tema molt enriquidor per a la ciutat i la veritat és que realment és de goig veure la gent
com s'implica en els pressupostos participatius. Doncs moltíssimes gràcies, regidor. Ja ho han sentit, comencen de nou, o no comencen, va començar el dilluns passat aquest període de recollir les propostes de cara als pressupostos participatius de Tortosa. Fins al pròxim dia 8 de març es recolliran propostes i després, a partir d'aquí, després de cuinar-se i poder-se presentar públicament aquestes propostes, doncs ja s'encetarà de nou la votació cap a on han d'anar aquests 200.000 euros que aquest any l'Ajuntament de Tortosa destina a aquesta finalitat. Moltíssimes gràcies. Fins a la pròxima. Adéu-siau.